El club de rem Badalona va participar aquest dissabte en el descens del Bidasoa, on Ondarribia. És una prova de rem mítica i de referència, i allà hi eren els participants badalonins. La novetat d'enguany és que els taronges van competir amb la seva pròpia trainera, una embarcació que van traslladar des de Badalona al País Basc i, com veiem, a l'inversa també. La competició es va celebrar dissabte a la tarda i diumenge l'expedició tornava a Badalona amb un regust agredolç. Aquestes en són les imatges. Enguany els badalonins havien preparat la cita a Consciència, però la meteorologia els va ser desfavorables. A part de les baixes temperatures, també van topar amb un fort vent que els va descol·locar i els va deixar en l'última posició de la classificació. Vam anar molt preparats aquest any, portàvem la tripulació ja que portava forces dies preparant-se per aquesta competició, i doncs, el que ens va passar és que ens vam trobar amb el mar, la bravura del mar del nord, no? Llavors, clar, evidentment, els timoners que en saben més són els que tenen més avantatge. Nosaltres vam fer una aposta per anar al Rem Badalona amb la seva trainera, la seva tripulació, i vam anar tots junts com a equip, i doncs, bueno, la inexperiència de navegar en aquests mars la vam pagar, però bueno, va ser una regata molt maca perquè l'equip va estar molt junt. Vam arribar fins a la Ciaboga amb molt bona posició i la tornada va ser quan agafàvem les empopades que ens dominava el mar. Però bueno, vam arribar junts i seguirem junts i lluitarem junts aquest any.